Road trip, bon dia! Avui estem fent un sube-baja, com es diu en català això? Un pujar i baixa? Un pujar i baixa a la Masella. Anem a esquiar, vale? Amb el papa, perquè entre que jo soc una nini i ara no estic ni estudiant ni treballant i el papa és autònom, tenim els nostres propis horaris i podem pujar un dimecres random a esquiar. Vale? Ja està. Tu com estàs, papa? Molt bé. Vinga, animat. Animat, amb sí? ganes d'esquiar. Vale, pensava que ja havia fet la introducció, però vinc a explicar una cosa que ha passat, perquè m'ha fet molta gràcia. Vale, nosaltres hem part d'esmorzar, i el papa volia un entrepà de truita, però jo, que sóc molt fan d'un burrito, un breakfast burrito, que és una com es diu, tortita d'avena, i m'hi poso aguacate i m'hi poso ou. I jo sempre me la faig quan marxo fora. I jo us dic, com que ja dinarem, com que anem a esquiar, ja dinarem un entrepà. Avís de perill més endavant. Gràcies. Com que normalment, si vas a esquiar ja dines entrepà, dic, no vull esmorzar també un entrepà. No vull esmorzar també un entrepà. Total, que hem anat a un bar, ara a esmorzar, i el papa s'ha demanat un entrepà, però jo m'he portat el meu burrito. I quan hem entrat, diem, clar, és que figura que no pots menjar coses de fora allà. I jo li dic al papa, tranquil, jo dic que soc celíaca, que no puc menjar res del que tenen i que si m'ho puc menjar allà. I llavors, tu t'has... Bueno, no sé si t'has agobiat o alguna cosa, i el papa diu, sí, bueno, ha demanat les seves coses i jo dic, sí, bueno, de moment em demanaré només un te, perquè... I el papa s'ha volgut adelantar i ha dit, sí, perquè ella és celíaca, o no sé què has dit. No sé què has dit, i en plan, si jo fos celíaca, tu sabries perfectament quina és la paraula celíaca. I bueno, en plan, diu, sí, perquè ella té celíaca o alguna així. I jo com, no, és que soc celíaca, no puc menjar glutiniós, no puc menjar res de les vostres coses. I la noia ha dit, vale, no sé què. I ja està, ens ha fet gràcia. Ja podem continuar amb el nostre dia. Bueno, nois, ja comencem amb els problemes tècnics. Arribem, ens canviem, ens usem el material, comprem el forfet, ens comencem a posar els esquís i el meu esquí no m'entra. No sabem per què. La bota no clica, sabeu? No entra. En plan, no entra en l'esquí. Allò és cua? Hòstia. Bueno, això, que no entra. No sabem per què, no sabem com ha passat, no sabem en quin moment ha passat això, però hem hagut de treure'ns els esquís. Bueno, jo no els portava a posar, perquè no m'hi caben. Ens els hem tret, hem baixat un altre cop, i ara el papa està en modo resuelve. A veure si algú ens arregla els esquís. Pani! Ja hi som! Ara sí que sí! A quina hora és al final? A quina hora hem començat? A les 10. A les 10. Són les 10. Volíem començar a quina hora? Cap a les 9. Bueno. No passa res, problemes, percances. Està la neu supermaca. Al final està sortint el solet. Estem en família, fent temps. I temps de qualitat. Molt bé, papa. Com et sents? Molt bé. Tens Ara fred? hem d'anar baix perquè he perdut el cable d'un dels... Sí, el papa ja és que ja estan passant coses. I ara hem d'anar baix a buscar-lo. El papa ha perdut el fil aquest dels pals. Bueno, ha perdut. Ha caigut a algun lloc. L'ha perdut. I llavors ara tornarem... No l'he perdut. Bueno, l'has perdut? No saps on està? Ha caigut, jo què sé, igual t'ha caigut a tu. Vale. A mi. Bueno, i ja està, llavors ara haurem de baixar fins a baixar tot un altre cop a trobar els fils aquests al pal. No sé com es diu, per agafar-lo. Anyways, tot bé, tot correcte, anem a esquiar. Primera caiguda del papa, òbviament. Hi ha una neu increïble, som un dels primers en trepitjar aquesta pista. Mireu la neu. Uau! És heavy. Que si vaig així... Ui, que encara em caigui. Potser que em concentri, però a lo costa, perquè hi ha tanta neu que costa, però... Que xuli! M'ho estic passant molt bé. Estem tan cansats que portem 1 hora i mitja i estem fent el nostre primer descans. Com et sents, papa? No, home, hem fet un pipí. Cansats no estic, el que passa que cansa esquiar amb aquesta neu.
Però no passa res. A mesura que anem esquiant ens anem sentint millor. Això m'has dit al principi, jo encara no em sento millor. Però jo he hagut de fer un pipi. I és això, el papa s'ho ha pres com un descans bastant llarg. S'ha demanat un cafè i tot. M'estic fent un tallat. S'està fent un tallat. Però és que, nois, hi ha tanta neu que cansa molt. I jo, els meus quadríceps no aguanten. I em cremen. Me arde. En fi, ja està. Estem fent res. 1 minut, no, 5 minuts de descans, jo li he dit al papa tranquil, agafa't el teu temps. Però sabeu què? El papa m'ha dit que també està cansat. I llavors, no em sento tan malament. No, cansat no. Papa, has dit que estaves cansat. Vull dir que has de parar més sovint, no pots fer una baixada sencera. Jo no la puc fer, això. Vaja, que està cansat, no em passa res, papa, pots acceptar-ho. I ja està, llavors estem cansats els dos. I llavors no em sento tan malament. I això vol dir que no... Tampoc estarem fins les 4 de la tarda esquiant, no? Bé, família, ara sí que sí, hem acabat. Estic tan cansada, estic tan esgotada. Han passat moltes coses. Bueno, no han passat tantes coses. Hem esquiat bastant. L'únic que s'ha de dir, ara quan vingui el papa ho comentarem, però és que la neu estava... Hi havia molta neu. I no era neu... No era neu com pols. Era neu... Una cosa, m'estic traient els pantalons, però porto malles a sota. No us espanteu. Però era neu com enganxifosa. Llavors costava molt i havies de fer molta força amb les cames i amb els quàdriceps. I jo us ho juro que la primera baixada ja li he dit al papa: estic molt cansada, de quàdriceps ja. O sigui, n'havies de fer molta força. I bueno, ja està. Hem estat fins la 1:30. Hem acabat i hem dit suficient. Hem fet 3 hores i mitja. Sense pressió. El papa ha fet una volta més. Jo l'he esperat a baix mentre m'estava canviant les sabates, que és la millor sensació del món mundial. I ja està. I llavors, ara, sabeu el que ha passat? Això potser... Bueno, potser el papa no li explica a la mama. Bueno, depèn, si les troba, potser no li explica. Bueno, clar que li explicarà. Però mama, el papa ha perdut les ulleres. El papa s'ha deixat les ulleres de sol. Sabeu el vídeo que hem fet al principi del vídeo? Hem anat a un bar a descansar, no sé quantos. S'ha deixat, es veu, o ell pensa que s'ha deixat les ulleres allà. Se les ha deixat allà? No ho sabem. I ara ho estan a mirar, però hem hagut com d'anar amb el cotxe fins a Sort, que era accessible al com es diu? Al bar aquest, perquè si no... I ja està. I volíem dinar en un bufet i no ens han deixat, ens han dit tenim masses grups, tenim masses escoles, no podeu, només són els caps de setmanes que pot entrar gent de fora, i nosaltres com no! I després hem anat com al restaurant d'allà de la Masella a veure si... perquè no ens ve de gust un bocata. El papa ha dit, no em ve de gust un entrepà. I dic, com que jo no pago, no? Anem a un restaurant si tu vols. I llavors hem anat al restaurant de la Masella, però també estava a tope. I hem dit, joder, macho, fatal. I llavors ara en aquest bar que és quan hem anat a pixar... Què? No les tenen? Has anat al lavabo? Bueno, això. Papa, algunes paraules li vols dir a la mama quan miri aquest vídeo? Home, doncs que he perdut les ulleres. Un altre cop. És que sabeu què? El papa sempre perd les coses. Però després les acaba trobant. Aquest cop no ha sigut així. Ha perdut les ulleres de sol i ja està. I les ha perdut. Ets un cas. I no les hem trobat. I ara ens hem quedat sense lloc de dinar, perquè volíem anar al restaurant aquest també de la Masella, que és el que us estava dient, i hi havia tanta gent que hem dit no. Fatal. Sort que no hem trobat lloc allà a les pistes i hem vingut aquí, en aquest bareto de carretera, mitiquíssim. Crec que tothom ve aquí, no? No ho sé. Nosaltres venim sempre. I venim sempre a esmorzar. I avui hem vingut a dinar. I és que mireu. Això és pollastre a la brasa. El papa ja se la m'està menjant. Per 18 euros estem menjant un menú i ja estic molt emocionada pel postre perquè hi ha passis de formatge. Casolà! Pintat superbé. Moltes coses han passat. Hem menjat superbé amb el papa. Què més? Jo personalment he menjat el millor pollastre a la brasa que he menjat a la meva vida. El papa diu que sóc una exagerada, però jo us prometo que tan tendre, tan
tan bo, no sé si és perquè tenia molta gana. No, estava molt tendre. Estava molt bo, molt tendre. O sigui, sempre els cops que menjo pollastre a la brasa... Jo crec que era més un pollastre a l'ast. Sí, no? No sé. No ho sé. Era pollastre a la brasa molt bo, que normalment està sec el pollastre a la brasa, una mica, però no, bof, és que no puc parar de dir-ho. Us posaré el nom del restaurant per si passeu. És un de carretera i... No posaré el nom, que així és el nostre secret. No us direm el nom. No me l'he acabat, de fet, i l'he demanat per emportar perquè m'han posat tant. No el tens aquí sobre, deixa-lo a lloc, no? Bueno, és que fa poc que caigui. Bueno, ara el guardo. I ja està. I us hem demanat el cheesecake. I el cheesecake... Què en penses, papa, tu? Ha sigut una mica decepció. Papa no pensa res. Ja, el papa està pensant. Ha sigut una mica decepció, perquè el noi s'ha tirat moltes floretes i ha dit que era casolà, que sí, vale, pot ser casolà, però no vol dir que sigui bo. Però jo pensava que estaria boníssim. I no ho ha estat. I m'ha sorprès més el pollastre que el pastís. Perquè el pastís estava molt bo, també, perquè un pastís de formatge, òbviament, estarà bo. Però, però no estava tan bo. I ja està. I ara crec que he lligat amb el cambrer, perquè m'ha regalat el te. He demanat un te per emportar i li he dit al pago amb targeta i fa, no hace falta. El calvo? Sí, bueno, no, el calvo. Hi havia dos calvos. No, l'altre. El que t'ha cobrat. El que ens ha atès o el que ens ha cobrat? El que t'ha cobrat. I li dic, bueno, te'l pago amb targeta, perquè el papa estava al lavabo i dic, merda, no me'l pot pagar el papa. I dic, te'l pago amb targeta i fa, no hace falta. I dic, oh. I llavors que el papa ha sortit de lavabo i diu, vale, va, marxem, has pagat ja? I com... No dic res, i quan hem sortit, li dic, me l'ha regalat. Ah! Pretty privilege. Soc tan guapa, soc tan magnífica. I ara em fotré una siesta mentre el papa condueix a casa. Change of outfits. Ens hem canviat els outfits, vale? Us ensenyo. Vaig així de divina. Slay, slay, slay. M'he comprat aquests pantalons, vale? Són nous. Són de Levi's. I opino que m'agraden. Vale? Opino que m'agraden. I em fan una mica de cool. El poc que tinc, crec que me'l fa maco. I ja està, m'he fet aquest cabell perquè és que... Una cosa... Fatal. El casco d'esquí hauria d'estar prohibit. Vale, llavors, us explico. M'he canviat... O sigui, hem arribat a casa i m'he canviat... O sigui, hem estat mitja hora, ara el meu pare ha anat a buscar una cosa a la farmàcia, però vull dir, hem tingut mitja hora per canviar-nos perquè ara a la nit tenim un impro-show. Anem d'impro-show. Dia complet, per això he volgut fer un vlog. Llavors, jo per Nadal els vaig regalar a la meva família un impro-show. Vaig dir, vale, nois, anem d'impro-show, perquè ha de ser tan divertit. I llavors, doncs és avui, hem triat el dia avui, i anem a fer... Bueno, no anem a fer un impro-show, anem a veure un impro-show, que pot ser molt graciós. Per qui no sabia que és un impro-show, bueno, no sé com explicar-ho, sincerament, però crec que és com... Tu entres, tipus, un teatre improvisat, vale, sí que tenen com alguns... Tenen com un guió i tenen com uns, entre cometes, jocs que han de seguir unes activitats que fan, però tu abans d'entrar al teatre, o sigui, quan entres al teatre, et donen un paper i tu l'has d'escriure i posar-ho com en una caixeta. I llavors, els actors o sigui, vale, tenen les activitats que volen fer o els, entre cometes, com els guions que volen fer, però cada vegada van agafant papeletes i veuen, jo què sé, imagina't que dius puta Renfe, vale? Imagina't. Doncs llavors, imagina't, vale, estàs actuant, no sé què, i veus puta Renfe, llavors has de dir potser alguna cosa amb puta Renfe. Sabeu? O coses així. I llavors és improvisat perquè ho fan amb les coses que han dit al públic. I llavors sento que pot ser molt graciós. A més, els he agafat entrades, o sigui, ens he agafat entrades, crec que és a la tercera fila. I llavors tinc com la il·lusió de que si demanen pujar algú, que demanin pujar el meu pare o el meu germà. O sigui, em faria tanta gràcia. I bueno, ja està. Això és el meu plan de vespre tarda. Mira, està arribant el meu pare i ara marxo. I ja està. Estic molt emocionada. Hi ha hagut molts updates, nois. Estem al teatre ja, però al final només som el papa i jo. Per desgràcia. Després us expliquem com ha funcionat, però ara hem d'anar al teatre. Us expliquem updates després. Però que fort. Han passat moltes coses. Bueno, que al final som el papa i jo sols, perquè l'Aniol ha hagut d'anar a urgències, l'Aniol el meu germà. I està a urgències. S'està viu, Ai.
està viu, però està urgències. I llavors no han pogut arribar a temps. I no els deixaran entrar una miqueta més tard. Llavors tenim aquí 2 seients lliures. I estem a la segona fila. Jo pensava que a la tercera. Estem molt a prop. I ja està. Papa, tu què has posat, el paper? Ens han fet apuntar en un paper una frase. Avui no és el millor dia. Jo he posat, mama, vull ser model. Perquè això és graciós si ho posa. Ah, sí? Per què? Per què has dit que no avui no ha sigut un gran dia? Perquè no és un gran dia, hòstia. Jolín, hem anat a esquiar. Venir els nens. Ja. Però perquè no han pogut venir, però això no dicta el nostre dia. En fi, ja està això. Després us farem update i potser no se sent aquest vídeo. Perquè hi ha música de l'Aitana. I potser això és copyright. Bueno, és igual. Adeu. Hola, vlog. Acabem de sortir del teatre. Bueno, no acabem, no. Fa ja 40 minuts, més o menys. Però estem al cotxe tornant a casa. Quanta llum, quanta llum. Bueno, estem al cotxe tornant a casa. No sé si s'ha sentit l'update que hem fet quan estàvem a dins del teatre. Hi havia molta música i llavors segurament no s'ha sentit. Però, anyways, que havíem d'anar els 4 de la nostra família i al final hi ha hagut un imprevist i l'Aniol s'ha anat a urgències perquè no escoltava d'una orella i llavors, bueno, no han arribat. La mama i l'Aniol no han arribat al teatre i llavors, bàsicament ha sigut un dia de papa i nona, de quality time. Hem anat a esquiar pel matí, després hem anat a veure el teatre i l'impro show ha sigut tan divertit. Jo escoltava el papa al meu costat rient-se heavy, plorant. T'ha agradat? Sí, clar que m'ha agradat. M'ho he passat molt bé. Molt més bé del que em pensava. Oi que sí? Jo al principi he dit, ostres, això serà molt cutre, però no. O sigui, ha sigut cutre però molt graciós. Més endavant. Bé, gràcies. Doncs ha sigut cutre però de la bona manera. En fi, ja està, nois. Fins aquí el meu dia. Fins aquí el meu vlog diari. No, del meu diari no, del meu dia. Fin, s'ha acabat. Ha sigut un dia que ha tingut com 48 hores, opino. I ja està, un petó. Que vagi molt bé. Adeu, deixeu-me en comentaris què us ha semblat el meu dia. I no sé, han passat moltes coses. Opineu. Digues adeu, papa. Adeu, bones. Bones. Petons.